L'arquitecte modernista Lluís Domènech i Montaner ens mostra escenes fictícies dins de la seva arquitectura. Porta els espectadors a veure il·lusions que ens recorden els escenaris teatrals. Ho fa a través de les arts aplicades, unes eines que avui formen part de l'imaginari més representatiu d'aquest període. Molts escenògrafs de l'època van participar en la creació d'espais interiors. Per exemple, veiem a Salvador Alarma i Miquel Moragas al taller d'escenografia del Teatre del Liceu. La pintura a escala arquitectònica era un procés bàsic d'aquests professionals, juntament amb altres elements com la creació d'esbossos, maquetes, teatrins i models gegantins. Per aquests creadors d'il·lusions, pintar a gran escala, drets sobre les grans teles esteses a terra, era el sistema habitual. Com veiem a la fotografia de Maurici Vilomara i Oleguer Junyent, utilitzaven estris especials com una paleta de colors gegantina, grans pinzells i compàs per realitzar el traç gran que inicialment havien pensat en petit. Domènech, com a bon arquitecte, podia imaginar aquestes escenes, però necessitava un bon nombre de col·laboradors que transformessin la seva idea a escala arquitectònica, amb tècniques especials segons el material a utilitzar. La primera comparativa entre teatre del moment i arquitectura de Domènech la trobem de manera espontània al cafè-restaurant de l'Exposició Universal de 1888. La societat barcelonina el va anomenar popularment el Castell dels Tres Dragons. Recordava l'escenografia d'una obra de teatre molt exitosa en aquell moment, el Castell dels Tres Dragons, escrita per Pitarra, amic de l'arquitecte. L'aventura del poder de l'escenari a l'obra de Lluís Domènech i Montaner la comencem a l'Institut Pere Mata, de Reus. Un hospital psiquiàtric que neix del desig de crear un espai per a l'atenció de malalts mentals, tancats, aleshores, en establiments més semblants a presons que no pas a espais de cura. Emili Briançó, metge i polític, en va ser el precursor i el director fins a la seva mort. L'engany òptic es troba als murs exteriors i la lectura escenogràfica és la creació d'imatges inexistents, uns veritables vitralls opacs per guarir els pensaments. En lloc de maons, visionem grans decoracions de ceràmica, amb belles imatges i missatges destinats a afavorir la recuperació del pensament i la ment, com "de nou lluirà" o "es refarà". Costa saber fins on arriben les autories dels diferents dissenys. Domènech col·labora en aquesta obra amb Josep Triadó i Maiol i Lluís Bru i Salelles. A l'Arxiu Municipal d'Esplugues es conserven petits dibuixos i calcs plantejats per Domènech amb les primeres idees per l'obra que treballaria amb Lluís Bru. A l'arxiu del CUAC trobem projectes realitzats pel reconegut exlibrista Josep Triadó, el qual realitza els plafons de beneficència i pensionat. És singular la participació de Lluís Bru, que en aquesta etapa es dedica a l'escenografia i a les arts decoratives. El seu paper serà vital en totes les parts productives d'aquest projecte. El pavelló dels distingits, o de primera classe, trobem plafons singulars, alguns amb més de 100 rajoles. Per apreciar-ne l'acabat previ a ceràmica, Bru realitza dibuixos a escala d'execució, pintats com els escenògrafs. La ceràmica es produeix a la fàbrica de productes ceràmics Hijo de Jaime Pujol i Baucis, d'Esplugues de Llobregat. En aquelles dates, és una de les més destacades col·laboradores de Domènech. La Fonda Espanya, propietat dels germans Miquel i Margalida Salvador i Llorenç, és una reforma d'un establiment de Barcelona, que ja responia a la mateixa funció. D'entre els espais rellevants, nosaltres ens endinsem a l'anomenat, popularment, menjador de les sirenes. A la publicitat de l'època, es diu, però, que eren nereides o nimfes del mar de la mitologia grega. A les parets del saló hi trobem un veritable àpat al fons del mar. En aquelles dates, l'espai marí encara no s'havia conquerit i era una idea captivadora.
assolir el fons del mar, tenia propostes científiques, com el submarí de Narcís Monturiol, o futuristes i novel·lades, com les 20.000 llegües de viatge submarí de Jules Verne. Tot l'espai respon a una acurada bellesa compositiva d'arts aplicades. Trobem, a la part superior del mur, un esgrafiat amb un acabat pintat al fresc i, per sota, un arrambador de ceràmica i fusta. El dibuix de l'esgrafiat va ser realitzat per Ramon Casas, artista excepcional que decora aquest espai. Les nereides ens recorden el domini del pintor per la figura humana, en especial la femenina, captant postures i gestos de gran força i encís. Destaca també la influència de la famosa onada japonesa de la costa de Kanagawa, que va inspirar profundament a l'època i ens recorda, novament, la fascinació en aquell moment pel mar. A la part inferior, la fusta entrecreuada treballada a partir de senzills taulers de mitja canya i la ceràmica decorada amb els escuts d'Espanya evoquen el nom de l'establiment. Tot el conjunt recrea una simbòlica xarxa. Esdevé un arrambador rematat amb un element vegetal en fusta, que en resulta un penjador on s'hi fon bellesa i funció. Tornant novament a Reus, trobem Casa Navàs. Els propietaris van ser Joaquim Navàs i Josepa Blasco, comerciants del tèxtil. Demanen a Domènec una casa amb botiga a planta baixa, per a la venda de robes. En aquest espai hi trobem diversos escenaris. El més representatiu es troba a la paret mitgera de l'entrada, ocupant la primera i la segona planta, on es crea una finestra simulada. La imatge realitzada amb mosaic representa un magnífic jardí amb un templet clàssic, habituals a l'època. Al fons hi ha representat el camp, fingint l'entorn irreal d'una casa allunyada de la ciutat. No ens costa entendre la força de la visió quan descobrim que el dibuix està realitzat per Joaquim Mir, l'anomenat pintor de la llum. Es percep clarament el seu traç, creat a partir de taques de colors. En canvi, avui, encara no sabem l'autoria del mosaic, realitzat sota la supervisió del reconegudíssim moblista i decorador Gaspar Omar i Mezquita. Altres efectes òptics són la motllura de pedra que envolta la imatge. L'element més original és la barana que delimita l'espai exterior i l'interior, evitant una falsa caiguda al buit. Alfons Juyol i Bach va fer aquests elements arquitectònics. Va ser un magnífic escultor que podia realitzar tot el recorregut creatiu de la pedra: esbós, modelat, element en guix i escultura. Sortim pel cosidor a la terrassa, on hi trobem dues escenes pintades sobre ceràmica, de producció anònima, que ocupen l'alçada de dos pisos. S'hi recullen mirades al passat medieval, inspirades en les cròniques de Catalunya, la conquesta de Mallorca i l'anomenat fet almogàver. Per a les últimes presentacions, retornem a Barcelona, al Palau de la Música Catalana, edifici encomanat per l'Orfeo Català, entitat cultural musical. En la seva inauguració l'any 1908, faltaven encara força elements per acabar. Una de les peces clau era el fris de la façana, escenari on s'hi representa el propi Orfeo celebrant la Festa de la Música en un mosaic gegantí. Aquesta festa es va celebrar a partir de l'any 1904 i estava inspirat en els Jocs Florals Literaris. Serà Domènec qui possiblement crea la imatge de la reina de la festa, envoltada per tot el cor. La figura central té un clar precedent dibuixat per l'arquitecte l'any 1900 a la revista Hispània, on una dama asseguda evoca les arts i les lletres. En aquest escenari podem resseguir tot el procés creatiu i productiu de l'obra a través de la documentació conservada. Domènec va realitzar un projecte detallat en color a escala reduïda amb la idea principal. Lluís Bru va utilitzar un calc dividint la composició en diferents parts. Aquest projecte a escala reduïda el va traspassar a 17 dibuixos a escala real, de més de 2,5 metres d'alçada, per poder realitzar la base per produir el mosaic. És un exemple singular dels vells processos de l'època. Bru, en aquell moment, ja és mosaicista. Podem observar detalls fidels al dibuix de Domènec, així com belles aportacions d'acabat. Ens traslladem al cor de l'edifici, l'escenari del Palau. No hi ha res més trist que un espai com aquest
despullat d'intèrprets, de moviment o de música. És per aquesta raó que Domènec crea un horror vacui escènic, Habita el buit, i ho fa amb 18 figures femenines, les muses, creant un escenari sempre ple. Mirant l'esbós inicial de Domènec, hi podem veure petits detalls que mostren la inquietud simbòlica de les futures dones intèrprets. Les figures estan creades en tres parts: el bust, l'instrument i la faldilla. Els cossos en pedra sobresurten del mur i aporten el volum. Varen ser concebudes per Eusebi Arnau i Mascort, que, tot i definir-lo generalment com escultor, en realitat modelava. Creava magnífiques peces de fang i d'altres les transformaven en material perdurable com la pedra o el bronze. Els instruments, subjectats per les muses, estan vinculats a l'escultura. Són objectes simulats i estan realitzats amb materials senzills com la pedra, fusta o filferro. Les faldilles són l'últim complement i proporcionen el color a les figures. Estan fetes amb mosaic ceràmic i pessics de vidre venecià, obra del museicista italià Mario Maragliano. Destaca la seva perfecció tècnica, creant les teles fingides o els peus nus, amb carnacions de ceràmica retallada que segueixen els plecs de la pell simulada. Per acabar, recollim les paraules de Domènec i Girbau, qui ens recorda que l'arquitectura del seu besavi sempre transcendeix l'encàrrec, un patró que podem reconèixer en cada un dels meravellosos escenaris presentats.